Tots els culers tenen els seus referents, els seus ídols, els seus mites, i Víctor Valdés no és una excepció. Ens va demanar una fotografia amb Antoni Ramallets, una de les grans llegendes barcelonistes, un signe natural de respecte i d'admiració cap a l'experiència d'un dels més grans. La revista Barça ho va fer possible i la connexió va ser immediata. El màxim referent amb el Salvador sempre han sigut, històricament parlant, de lo que és la porteria del Barcelona. Després del Zubi ja vaig tindre la sort de també coincidir moltes vegades amb ell. I per mi són les tres figures o referents en la porteria, en la història del Barça, pel que van fer, pel que suposa per mi com a respecte cap a la gent gran i per lo difícil que és aguantar tants anys a la porteria del Barça. Víctor Valdés, que l'1 de setembre va fer 8 anys que Luis van Gaal el va fer debutar a la Lliga davant l'Atlètic de Madrid, va superar Salvador Sadurní la temporada passada i en aquest campionat no trigarà a avançar Ramallets. Només li queden 19 partits per assolir la fita. Arribar a les xifres del porter de les 5 copes és un honor. Les vegades que hem coincidit, l'Antonio sempre m'ha deixat clar que era dels pocs que en aquell moment, quan jo era jove, apostava per mi. I ell sempre m'ho ha dit des que vaig començar, i té raó, no? Per mi és un luxe que digui això de mi, sempre. Feia temps que el Barça no tenia unes mans tan fiables i, a més, fabricades a casa. Les de Valdés, com les de Ramallets, són història del futbol mundial.